Benvinguts i benvingudes a Fórmula Gol. El Barça torna a punxar la Lliga, però hi ha poc temps de la Champions League. El Girona cedeix 2 punts a Montilivi contra l'Atlètic Club i l'Espanyol ja mira posicions d'ascens directe a Primera Divisió i la temporada de Fórmula 1 de 2023 ja és història, així que comencem. Ara en Marc Felipe presentarà els nostres tertulians. Un dia més presentant aquest espectacular podcast, però avui serà el primer dia on un de nosaltres punxa, i és que Marc Monclús, per temes personals, no podrà assistir al quart programa, així que des de Fórmula Gol enviem forces a en Marc i que tot passi el més ràpid possible, però ens hem trobat un substitut de primer nivell, que és en Terrades. Hola, Terrades, et vols presentar? Sí, bueno, jo tinc un altre podcast, Show a l'Arbre, no diré més promoció, qui vulgui escoltar que t'escolti, i res, molt content per haver-me convidat i amb ganes de poder portar el millor que tinc. Doncs perfecte, així que amb Terrades i els habituals de sempre, a l'Arnau, el Roger, el Pol, l'Ivan i jo, Marc Felipe, us parlaran de futbol i de Fórmula 1. Així que va, comencem. El Futbol Club Barcelona va empatar Vallecas amb un partit... Parlem després del partit. Va guanyar l'Oporto, com ha dit l'Ivan, estem ja a vuitens de final de Champions per part del Girona. També tenim que va empatar a casa, a un contra el Bilbao, ha perdut el liderat, i l'Espanyol no perd el liderat perquè no va líders, però va guanyar l'Alcorcón i no para de pujar posicions a la classificació, així que, si us sembla bé, començarem parlant del Barça. El Rayo li va rascar un punt al Barça. O al revés, podríem dir que el Barça li va rascar un punt al Rayo, perquè el partit que va fer el Barça va ser bastant dolent. No sé com ho vau veure vosaltres. Bueno, aviam, si només parlem del resultat i nivell de joc, sí, el Barça li va rascar un punt al Rayo. Si parlem d'arbitratge, llavors el Rayo li ha rascat un punt al Barça. Depèn de quin punt de vista ho vulguis veure. Jo et diria que per guanyar una lliga t'has de fixar més en el joc i en els resultats que no en l'arbitratge. Crec que és més important. Ja, però si treuen 3 penaltis, possibles penaltis... Però això al final és subjectiu. Ja, però influeix molt en el resultat. Al final tu surts a Vallecas amb la caraja, i si no surts a tope Vallecas et mengen. Si el Barça li haguessin arbitrat bé, el Barça ara mateix tindria 7 punts més. Estem parlant d'això. O sigui, resum de totes les jornades, punt a punt, el Barça aniria a primera lliga. De fet, per molt que hi hagi penaltis, els penaltis s'han de marcar. Sí, però... Però l'any passat passava igual amb aquests penals i el Barça va guanyar la Lliga i no ens queixàvem, però perquè anava tot bé. Ara que no ens queixem. Clar, ara com no has de buscar una justificació al mal joc, perquè tu, si depens d'un penalti per guanyar un partit, malament, vol dir que no has fet el partit correcte. I més contra el Rayo. I més contra el Rayo, que és un rival inferior, en principi. Una cosa, no sou els mateixos que dèieu que el penalti és una cosa del futbol també? És una part important del futbol? Sí, però sí. Llavors també influeix. T'influeix el partit contra el Madrid. Sí, però has d'arribar també a l'àrea perquè et puguin pitar un penalti. Has de crear perill perquè et puguin pitar un penalti. Si no crees perill, no et poden pitar un penalti. A la primera part el Barça va sortir sense entrar a l'àrea. La tàctica que vaig parlar amb el Terry al podcast seu, que la ideologia que fa Xavi no és la correcta, ja que, en plan, Xavi genera la tàctica de ficar a De Jong entre els centrals per sortir pilota des de darrere amb Oriol Romeu, i quan traspassen la línia divisòria només tenen a Pedri i poca gent a dalt per generar perill. Això jo crec que és com la tàctica que no fa bé Xavi a la primera part, i és quan no crea moltes ocasions i el Rayo et fa la primera i es torna defensivament, i el Barça no pot generar moltes ocasions. I a conseqüència d'això tens un mal Lewandowski, perquè si a Lewandowski no li dones tot ja ben fet, no... Bueno, l'any passat sí que és cert que es treia la seva jugada, recordo el partit contra el Mallorca, una jugada aïllada que van guanyant el partit, però Lewandowski ja és gran i s'ha notat la pèrdua de jugadors com Dembélé, i a Lewandowski doncs, se l'ha de cuidar futbolistament parlant. Diem que a Lewandowski no li han de demanar el que li demanàvem a Messi. No, és que em refereixo, en plan, és que hi ha gent que diu que Lewandowski és dolent perquè no baixa a rebre al mig del camp, tal, en plan, no tenen una bona percepció de Lewandowski. Però és que Lewandowski és un jugador d'àrea, ja, un jugador que les que li donis te les ha de matar. El problema és que no te les mata. Hi ha gent que es pensa que ha de fer-lo de Messi. Però Lewandowski l'any passat va marcar 30 gols i ara no en porten no arriben ni als 10 ni als 5. Porta 8, no? 8 o 9. No, porta 7, però... Porta molt pocs gols, amb aquests gols. Home, aviam, pocs.
Home, És que, pocs clar, gols. Per lo penseu que que el s'ha normal és d'esperar una de Harry Kane i Lewandowski, no. per lo que s'ha d'esperar de Lewandowski, nada a fer més. home, si Morata porta més, sí, Lewandowski està fluix. Sí. Bueno, Morata està molt fort, també. Sí, tot s'ha de dir. És que el partit del Rayo ho donaria per estar una hora parlant i tampoc hi volem estar-hi. Però sí que m'agradaria destacar el partidàs d'Iñaki Peña. Sí, És a dir, molt segur a la porteria. Sí, i El gol, Ara el gol parles del partit contra l'Oporto, no? No, però anem a veure, els dos partits. el partit del Rayo, el gol no se'l para ni Ter Stegen. O sigui, Home, aviam. No. Unai López fa el xut de Sevilla. sí, ajusta del pal i... Bueno, a No arriba Ter Stegen. part del fora de joc, però bueno, Però anem a d'això no veure, parlarem. Llavors parlem de... Iñaki Peña va encaixar un gol. Si allò és fora de joc, Sí, és fora de deixo joc. de veure futbol. Bueno, doncs molt bé. És que, saps què passa, Terrades? Que Pol Martínez és un ultra del Barça. No, ja ho sé, ja el No, conec ja. però igualment, El conec personalment. normativament això és fora de joc. O sigui, si el de Ferran què? Torres és fora de joc, això és fora de joc. El que no era fora de joc era el de Joao Félix contra el Granada. O sigui, aquell sí que era fora de joc, aquest no és. En què afecta? Home, doncs en què participen els dos. Quan participa? Vale, quan el central en plan, està emparellat amb ell, l'altre està en fora de joc. O sigui, estàs influint indirectament. Igual que el de Ferran Torres. Com influeix? Que Ferran Torres tampoc va influir. Però és que en què influeix? En plan, tipus, En Valde la trajectòria, rebutjaria igual la pilota no. i a Iñaki igual, Peña no li igual tapa la no, visió. perquè podria estar més Gol. tranquil sense saber que hi ha algú al seu darrere. Clar, Doncs sí. la tranquil·litat és Però- més important. Però, Sí. però deixant de banda el Tot gol, influeix. Canviem el nom del podcast a Mal Rotllo Gol, a Fórmula Mal Rotllo. Estàs s'ha de enfadat debatre. avui, Pol. Home, clar que estic enfadat, perquè és que literalment estan robant al Barça i aquí ningú es queixa. però no estan robant el Barça. El Home, Barça joder. s'està robant ell mateix. Ha fet molt mals, No, home, no, Cuni, ha fet no. molts mals partits al Barça. Més que amb els partits és que són les primeres parts, que les segones parts sí que juga amb la pilota i té intensitat, però surt dels partits sempre molt adormit. Per exemple, amb el Granada, amb l'Alavés, minut 1 de gol, i amb el Rayo també la primera part és bastant dolenta. Però la també segona potser pels millores. canvis, no? També, perquè Rafinha va entrar i va revolucionar el partit amb un xut al pal, la primera que o toca. poder Rafinha no és que està sent MVP. o poder no és que el Barça jugui malament, poder és que el Barça defensa malament. L'any passat guanyes perquè encaixes molt pocs gols i sí, és el que es diu, si no et marquen cap gol, com a mínim treus un punt o guanyes, Bueno, perquè si tens porteria zero. Tenim a Koundé que vol jugar de central. Però Home, si el van fitxar era perquè jugués de central. Exacte. Si Koundé és dolent, ja... Però si rendeix millor de lateral, pues que jugui de lateral Bueno, dret. això ja parlarem Pues això és perquè tàctica, ja. Xavi va Ja. fer canvis al partit contra l'Oporto i ara hi parlarem d'aquí poc i allà sí que es va notar, van haver-hi canvis, que ara direm. I el principal és que la persona que Marc Monclús no ha parat de criticar, que és Joao Cancelo, Partidàs. l'ha reinventat Xavi. ficant-lo a Al l'esquerra. final l'ha canviat de Bueno. posició, que és on jugava el L'ha City, utilitzat com feia Guardiola i ja està. i ha funcionat. Però... Així que, bueno, tanquem tema Barça-Rayo o vols dir alguna més? No, tanquem tema. Vale. Anem al Barça-Oporto. Vale. Sí. Pregunta ràpida. Penalti a Rafinha, sí o no? Terrades. Ah, bueno, sí, Ho era d'acord. o no? Sí. No. Claríssim. No. Sí. Vale, pues ja està. No parlarem tampoc del de Lewandowski, perquè aquest és escandalós. Això és expulsió directa, però bueno. La llave de judo que Era li fa... Però el problema és que a sobre l'àrbitre ho va veure, però Sí, bueno. sí. Hi ha un problema molt fort amb el nivell d'arbitratge a Espanya. A Europa no tant, i a Europa van veure que el Barça no va tenir cap problema per guanyar-li a l'Oporto, traient els primers 20 minuts del partit, que va sortir una miqueta empanat, podríem dir, el conjunt blaugrana. Finalment va acabar traient el partit, per mi, amb una soltura bastant clara. Partit que, per cert, jo vaig estar al camp, i jo vaig veure coses diferents del que la gent va veure a la tele. Però... Què vas veure? el Barça- Jo vaig veure un Rafinha que em va posar molt nerviós. No, home, no, va fer un partidàs. Jo la... Una cosa és intentar-ho i ja està, i no tal, bueno, no tothom és Messi, vale? En plan, a vegades ho intentes i falles, que és el que li passa a tots els futbolistes, i després està Messi. Clar, estem adaptats a Messi, però és que, aviam, has de pensar que, per molt que t'esforcis, no tot entrarà, no tot ho marcaràs, no tot ho regatejaràs bé. Saps el que et vull dir? 60 milions van pagar per Rafinha. O sigui, se li ha d'exigir més. Ja. O sigui, Rafinha. quan se va mirar preus, Ja. ens donen bueno. ganes d'arrencar-nos els ulls. Ja. Però tampoc et diria que un Barça sense patir, perquè al final comences perdent. Sí, Una això mica el dic. problema està posat a Sí, però l'Oporto. Però vas ja perdre, està, vas és- perdre un minut al partit. Exacte. Només vas durar un minut perdent el partit, perquè semblava que el Barça va començar malament, va despertar, quan millor estava, semblava que millor estava. El Porto va Porto tornar marca. a dominar una miqueta, va marcar el gol, i el Barça de cop va marcar el gol molt ràpid. Però tampoc és una victòria tan còmoda. No, Sí, la segona no. part. Que Home, l'Oporto- aviam. Va xutar un còmode cop a va porteria ser. a l'Oporto, però el Barça va acabar tancat a darrere, eh? És a dir, una victòria clara jo trobo que és que no acabes patint. El Barça, vulguis o no, va acabar Exacte. patint.
Una victòria No còmoda gaire, és mínim 2 de diferència, perquè si et marquen t'empaten, ja està. Sí, però tu pots guanyar còmodament amb un resultat ampli, però pots guanyar còmodament de dominar el partit. Però encara no que dominava el Sí, Barça en aquell les moment. lligues que guanyava l'Atlètic amb 1-0, ja aprofitant que ets de l'Atlètic, en plan, tu consideres que l'Atlètic no les guanyava bé? Les guanyava. Les guanyava, però no bé, no? El Barça l'any passat també va guanyar molts partits 1-0. Exacte, o sigui, consideres que el Barça de l'any passat o l'Atlètic quan guanyava la Lliga no les guanyava bé les lligues? Perquè, No, clar, les lligues sí, però els partits 5-0, no. 4-1. Les lligues sí, però els partits no. Estem parlant del partit individualment. Bueno, però ja Però em el refereixo... 1-0, 1-0, si et tanques a darrere Les i el individualitats, rival t'està bombardejant fan el l'àrea, global. si el rival et bombardeja l'àrea i tu estàs tancat a darrere, estàs patint. Però l'Atlético guanyava còmodament aquells partits normalment. A veure, còmodament. Sí. Home, guanyar 1-0, està guanyant 1-0 al camp del És Villarreal... que depèn de com defensis, també. Bueno, tampoc ens estic el entretenint. El Barça l'any passat defensava el còmode. El còmodament, depenent, Sí, sí. Per això depèn de dic. com acaba. Però el Barça contra l'Oporto em va recordar molt el Barça de l'any passat d'un lateral dret més defensiu, amb lateral un lateral esquerre que podia tindre molt més espai per pujar, que tancaven amb 3, que deixaven molt més espai. Recordava el Barça de l'any passat, i vulguis o no, jo crec que es va notar. I veurem ara, la pregunta és qui jugarà a la banda esquerra contra Cancelo. l'Atlètic de Madrid. Bueno, Si Cancelo... d'inici si jo Valde- crec que Valde, Sí, veurem si Cancelo torna a la dreta, veurem si Íñigo va a la banqueta i juguen Araujo i Koundé. Hi ha moltes incògnites, jo trobo, en la defensa del Barça aquest cap de setmana. Ostres, jo per mi deixar Íñigo a la banqueta seria un error I qui molt deixes, greu. Valde? Valde no està tenint el Sí, seu no, any. Valde no. Jo va ficaria a la banqueta. mateixa defensa que a Champions, Sí, Home, probablement. si es pogués, sí. El problema és que Cancelo ve d'estar en plan... Com es diu? En plan... Va acabar, Sí, va acabar en molt en plan- cansat. Va acabar, Sí. va acabar amb dolors. plan- Carregat, va fer Sí, unes declaracions massa dient que carregat. estava carregat ell. Però bueno, és el que diu l'Ivan. Si va funcionar, no fa falta tocar-ho. Exacte. El que no funcionava i el Barça ha aconseguit tocar és passar de fase de grup de Champions, que sembla una broma que estiguem parlant d'això, però realment 2 anys després el Barça aconsegueix arribar a uns 8ens de final de Champions i tot sembla indicar que ho acabarà fent com a primer de grup. En algun moment durant la fase de grups us vau pensar que el Barça podia arribar a quedar eliminat? Jo realment no, en plan, dintre de l'ambient sí que veia que la gent ho pensava, però jo realment no ho pensava. O sigui, estem parlant de que el màxim rival era l'Oporto, que no és el Benfica que ens va eliminar. El segon rival màxim és un equip que sí, ens ha guanyat un partit, però perquè nosaltres vam jugar fatal, i després està el Royal Antwerp. Bueno, amb l'Anvers ens Anvers. juguem al liderat, eh? Ja, però em refereixo que Bueno, l'Anvers és l'únic a equip Bèlgica. de tota la Champions que encara no ha sumat ni un punt. Llavors, en plan, Jo el no dia sé, que- patir així jo ho trobo tonteria. El dia que vau perdre el camp del Shakhtar és quan vaig començar a pensar no crec que sigui un tercer cop a Europa League, no? Seria com molt graciós, però que després... Jo s'ha de dir que també haver derrotat el camp del Shakhtar, vulguis o no, et fa pensar, perquè et Per veu això. Porto, el Barça no estava en el millor moment, si perds contra el Porto et passa davant, i només que el Shakhtar o Porto l'hagués guanyat el Shakhtar i el Barça hagués guanyat contra l'Antwerp, hagués sigut igual. Això només ha passat Contra qui? un cop a la història de la Champions, que un equip amb 12 punts quedés eliminat. I el Barça doncs, podia haver passat, però bueno, sembla que no. I si voleu us comento quins possibles rivals tindrà el Barça. Us sembla, vinga, us sembla sí, bé? El grup A no està acabat de tancar i és que la remuntada que li va fer el Galatasaray al Manchester United. Garnacho! L'únic classificat d'aquell grup és el Bayern. Exacte, Sí. perquè Copenhagen, Galatasaray i United s'ho jugaran tota Però l'última United jornada. Ja està eliminat, no? Què? No, United té no, 4 no, punts, no, no. té 4 punts i Copenhague i Galatasaray en tenen 5. Si Vale, Copenhague vale. i Galatasaray empaten i United guanya, passa el United. Vale, hòstia. Però el United li ha de guanyar el És- Bayern. és un miracle, això. United li ha de És un guanyar el miracle. Bayern. O sigui, Bueno, vale, el vale. Bayern va empatar contra el Copenhague. Bueno, llavors Copenhague, Galatasaray i United són possibles rivals per al Barça i si acaba quedant segon el Bayern. Sí. Per part del grup B, Arsenal i PSV. En el grup C, el Madrid ha quedat primer, però no poden jugar contra equips espanyols i per tant Nàpols o Sporting de Braga s'acabaran jugant finalment aquesta segona posició. En el grup D tenim l'Inter de Milán, Por. Que és on hi ha la Real Societat també, que exacte. es disputen Aquí al sí que primer tinc lloc. por. S'ho juguen tot Tant de l'últim bo partit, guanyi eh? l'Inter de Milán. al grup E tenim a la Lazio, Fa mal dir-ho, però... al grup de la mort tenim el Dortmund, el PSG, el Milan i el Newcastle, i és que d'aquest grup Un està el Dortmund classificat, està classificat, el Dortmund. però no com a primer encara. És a dir, ens pot tocar un d'aquests 4 Encara no com a primer, però sí dintre. i fot por, que et toqui algun rival del grup F a 8ens. Sí, la veritat és que Un sí. Barça-PSG seria graciós, un altre cop. Ara Un 8 retorn de Luis Enrique a la que ha sigut la seva casa molts anys. Un altre partit que no agradaria. I pel grup G, City o Leipzig. En principi seria Leipzig si el Barça passa primer.
veient aquests noms que us he donat i interpretant que el Barça queda primer, Jo ho tinc bastant clar, eh? objectiu quarts mínim, no? Sí, però... Home, veient els noms que m'acabes de donar... Home, si et toca un Inter o un... No, si et toca l'Inter, PSG. no passem. Però si et toca, jo què sé, la Lazio, dius, bueno, potser passem. home, si hem d'estar espantats per la Lazio, No, jo em plego, refereixo que veient el nivell actual... Home, de febrer jo espero que el Barça hagi millorat, però si hem de valorar pel nivell actual, jo veig a l'Inter i no passem ni de conya. Veig a l'Arsenal, al PSV, i veient el PSV com va jugar ahir contra el Sevilla, és que estem veient que ens passaria el mateix que el Sevilla. Home, no És que comparem, si eh? quedes- És que el PSV juga molt bé, Si llavors. quedes en plan, primer de I grup, el Sevilla molt malament. si quedes primer de grup, evites Bayern, Arsenal, Manchester City. Jo us diré el mateix que va dir Xavi. Molt respecte a tots els equips. Home, això sí. En plan, no vaig com amb el Barça quan anàvem amb Messi, Suárez, Neymar, que dius, da igual a qui ens toqui. Passarem, no, ara ja no. I no passava. Pot ser que el Xavi digués alguna de que no volia trobar-se al Porto a quarts Sí, o semis ho va dir. com a rival? Ho va dir. Clar, millor trobes al Madrid o... Sí, millor, Exacte. no? O el City, o el Bayern. Doncs sí, almenys anem motivats contra el Madrid. A qui no ens esperem trobar a Champions, però que ens el trobarem aquest diumenge 3 a les 9 de la nit, és a l'Atlético de Madrid, i precisament tenim en Terrades, que és analista, és l'expert a la taula de l'Atlético de Madrid. Com veus que serà aquest partit? Home, doncs diferent que els últims Barça-Atléticos, perquè sempre s'ha parlat d'un xoc d'estils i aquesta vegada xoc d'estils del tot no és. Perquè l'Atlético està jugant més ofensiu, està combinant millor i el Barça està... Ara és mal Creus que moment. podríem dir que és a la inversa, no? Creus Ara, que en plan, tenim- Barça defensiu i Atlètic ofensiu. Tampoc tant, però sí que un joc Home. més combinatiu, sí, més exacte. clop, no? Creus que és un Podríem dir. partit on el Barça és més xolista i l'Atlético és més cruifista? Sí. Que tampoc és tant això, No, sinó no que és cruifista, però l'Atlético juguen simplement molt quan arriba a camp contraatac. rival és més vertical i que a l'hora de fer les jugades va amb més calma, però tampoc és joc de possessió com a tal. Però igualment veus a l'Atlético capaç de Dominar, dominar el Barça al seu camp? sí. És que jo crec que ara mateix... Ara mateix, sí. Jo crec que ara mateix qualsevol equip pot dominar el Barça. Sí. I a més, l'Atlético té jugadors amb molt bona forma, com Bitzel, per exemple, que porta dos partits seguits amb 100% d'efectivitat al passe, Coque està en un gran estat. És que si et posen a tocar la pilota aquests jugadors, difícilment la veuràs. I a sobre el Barça no pressiona gaire bé. Bueno, sort que Bueno, Sí, pressiona però s'acaba caient. Però contra- Lewandowski no pressiona ni entre- cap enrere. Contra el Lewandowski no Porto, fa per res. això, contra el Porto, per No, això, no, els moments en els que el Barça va fer mal a la primera part va ser amb la pressió. A dalt. Sí, però el Barça no li dona per estar pressionant 90 minuts. No, bueno, Exacte. ni el Barça ni a ningú equip gairebé, però... Bueno, doncs ja farem una miqueta més de prèvia al moment de la porra, perquè avui ens estem enrotllant que dona gust, i mira que havíem dit abans de començar que avui hem d'anar a Pinyó. Però per tancar el Barça m'agradaria respondre a un comentari d'un seguidor, de Ferran Portí, que ens va comentar que com veia el Barça... Bueno, Ivan, llegeix-nos el comentari. Sí, que va opinar que com veia la gestió del Barça amb Ansu Fati. M'agradaria saber la teva opinió, va. Jo crec que ho van fer bé. Va ser un jugador que va vindre des de la Masia, va donar el seu... com la seva excel·lència quan va debutar fa uns anys, però ja quan va haver-hi la lesió contra el Betis Mandi. Sí, en Mandi va anar cap a baix i no es va recuperar bé. Jo crec que Xavi ha fet bé de portar-lo a la Premier i a veure com li funciona, però lamentablement es va lesionar en el darrer partit i és una lesió de molta durada i a veure com evoluciona. Ansu Fati, que a Premier League no estava sent titular amb el Brighton, però sí que a Europa League havia sortit de titular tots els partits. Sí, però a la primera també marcava algun golet, així tant. Mira, Sí, però com a revulsiu. En va marcar 2 en 9 partits. Per I això va jugar no està mal. el 32% dels minuts totals. Per això, En canvi, a Europa a League Europa League jugava més, sí. ha sortit de titular tots els partits, els 4 que ha jugat, o ha estat disponible, i ha jugat un 80% dels minuts, és a dir, que està molt bé. I a sobre aquests 4 partits són importants, marcant 2 gols i fent una assistència en un grup molt complicat al que li va tocar al Brighton a Europa League. Llavors els altres tertulians, ràpidament, que... En el moment que van fer la sessió, jo crec que sí que que va estar bé, perquè el Barça tenia molts atacants, però jo ara mirant els últims partits, que a vegades necessitàveu gent per desequilibrar els partits, jo crec que Ansu hagués sigut un bon revulsiu. Sé que necessiten molts minuts, més d'entrar al minut 60, però jo crec que us haguéssiu pogut quedar. Ja, el problema és que
l'Ansu Fati no vol ser suplent. En plan, ja ho va demostrar la temporada passada, el seu pare sortint a queixar-se públicament, o sigui... Però no, el Brighton tampoc ha sigut titular. Ja, però hagués causat més problemes que beneficis, entre cometes. La gestió pel Barça seria haver-se quedat amb Ansu, però Ansu individualment no es podia quedar al Barça. No. Necessita minuts i necessita créixer com a jugador. El Barça no ho anava a fer. I intentar recuperar la seva millor versió, que si l'acaba recuperant el Brighton, que semblava que sí, jo crec que és un jugador clau de cara al futur del Barça. Així que veiem, molt atents a la situació d'Ansu Fati al Brighton i també estem atents a la situació del Girona, que bueno, va empatar i ja no és líder de primera divisió per primer cop des de que escoltem aquest podcast. El Girona va empatar contra l'Atlètic de Bilbao i sempre elevàvem el Girona com a un equip que feia grans partits i no va tenir un bon dia contra el Bilbao. Home, No va tenir un bon dia. jo crec que sí. Sí que va tindre un bon va dia, jugar però molt un error en deixar córrer l'Atlètic aviam. Club el va penalitzar molt. va I va estar ser- un error en tot el partit. Però Va ser- per mi guanyar, o sigui, empatar un contra el Bilbao no és tenir un bon dia. Sí, i tant, i tant. Ah, Contra però l'Atlètic sí. Club. Que A l'Atlètic Club va casa, cinquè. al teu camp, Però que van 5 Però que anys. i el Girona anava primer. Però que Ja, lo igualment. normal No, és és que que guanya aquest empat l'Atlètic. sigui bo. El que passa és que el Girona estem mal acostumbrats ja. Ja. Ja, però el Girona Mal acostumats. va fer 2 tirs a porteria en 90 minuts. No, la primera part és dolenta, Però La primera generaven part tot sí el que és rato dolenta. perill. La segona és Generaven bona. perill tot el rato, Vale, però el que dèiem, vale, tu pots generar O sigui, perill, però i aviam. qui guanya el futbol? Sí. Qui fot Més gols. la piloteta? A la llarga, al a la pal. llarga a la xarxa. t'aporta més estar generant perill perquè a la llarga saps què marques. En aquest partit es va notar una mica la falta de Dobbik de cara a la definició, però igualment vas fer un partidàs. Per ser l'Atlètic Club, Que l'Atlètic Club realment, si el Girona no estigués tan testo, estaria Champions. Però jo reitero, la primera part del Girona és fluixa. La primera part domina l'Atlètic Club i la segona ja és el domini del Però Girona. és que és l'Atlètic Club. Realment tothom esperava que guanyés l'Atlètic Club. No, No. no. Home, aviam. No, la No, gent... aquesta vegada no. Aviam. Aquesta vegada no. És el partit que a l'inici de temporada tot el marques com dient, vale, pots pitjar, Sí. però amb la ratxa que portes dius, home, Exacte. jo crec que el Però puc que guanyar a l'Atlètic- casa... Però que l'Atlètic Però- Club és l'Atlètic Club, No, no. És a dir, que estan totalment. jugant molt bé. Totalment. O sigui, que són candidats a Champions. Però igualment, el Girona, tal com estava jugant, És a dir, era superior. Exacte, Espera exacte. un segon. Acabes de dir, Pol, que deies que el Girona guanyava, però vas dir... Ai, Sí, que... no, sí, en plan, jo creia que es guanyaria el Girona, però que em refereixo a inici de temporada, que tu dius, aquest partit l'ha de guanyar l'Atlètic fàcil. No, em és refereixo que a això no. Fàcil no. Contra aquest Girona no hi ha res fàcil. A inici de temporada, dic, No, igualment, l'any Abans de passat. començar la L'any passat temporada. que era el Girona de Mancos, no. No, el Girona l'any passat és un molt bon equip, Exacte. també. Queden novens, Home, desens. comparat Sí, amb aquest any, L'últim aquest any partit tenen podia molt millor classificar a plantilla, Conference League. Aquest any tens Aquest any el té molt millor hàndicap que plantilla. no tens a Tati, tens a Dobbik. Ex- I no, per mi es nota molt. Jo vaig comentar fa un parell de programes que a mi el canvi em sembla espectacularment Sí. bo. I un altre canvi és que Sigankov ja el tens adaptat a l'equip. Exacte. Bueno, i Jan Couto, i clar, El és que si partit ens posem a dir de noms... Savinho, Miguel, Ivan, Martín, és una locura, són de Déu, Sí, no, Savinho, Savinho, és que, clar. Savinho està tenint l'any de sa vida, Però A veure, Savinho... també dic, no ha Savinho jugat Prime. gaires anys, tampoc. És molt jovenet. Sí, Home, ja, però portes temporades que li està professional. sortint tot. Sí, però em Per refereixo, això- és molt ja, jovenet. per L'any de la això- seva vida és... Home, fins a dia d'avui, Sí, a és dia, fàcil, és fàcil, Fins a dia això. d'avui. a dia 30 de novembre de 2023 està tenint la seva millor temporada. I això no m'ho pots discutir. No, clar que no. Dale, A això em refereixo. D'aquí 10 anys, pues tu i jo estarem en un bar i direm, bueno, pues Savinho va fer la seva pitjor temporada al Girona, però de moment està donant molt bones sensacions. Si està Tant pitjor... de... Hòstia, compte, com sigui la pitjor aquesta. Però igualment el Girona el va salvar Gazzaniga. Volem o no. Gazzaniga, vaya partides es va fer, Llavors, I al minut 5, No, però Guruceta però que no em va ficar el refereixo primer gol perquè no va tindre que bona el porter definició. sigui bé també és bo per l'equip. sí, però Sí. sí. Em refereixo quan Ter Stegen salva el Barça, ho alabem. Quan Oblak salva l'Atlètic, ho alabem. I alabem a Gazzaniga, Alabem a Gazzaniga. però no em pots dir que no va ser un dia dolent per part del Girona. Bueno, però per això també està la figura del porter. Exacte, Jo però sempre he escoltat que quan el porter és el millor jugador de l'equip és un problema. Exacte. Sempre ho he escoltat. Bueno, Però va ser el millor, per Són això. frases per que mi fan no, mal però em refereixo, si et al salva, porter. és dels millors. Home, no són frases que fan mal al porter. Sí, a dir, perquè un és com porter- que li poses una pressió extra. No, un porter sap que si ha sigut el millor del partit és perquè l'equip... L'han xutat més? Hi ha hagut coses que Bueno. fan malament, la defensa del P, hi ha hagut molts xuts de porteria, el porter ha parat molt. És bàsicament que no ha estat bé l'equip defensant, no és que el porter Correcte. tingui molta pressió, no. Si el porter és el millor del partit... algo ha fallat. Algo ha passat, Sí, sí, perquè
sí que pot ser que guanyis i això, però senyal que si el porter és el millor t'han atacat massa. Però depèn de l'equip, No sé, si és un Bayern contra Cádiz, Clar, i si l'Ida ja. és el millor del partit és perquè... Clar, Bueno, sí. Fali pot controlar molt bé els davanters de... Clar, Hoffenheim, imagina't un Bayern Cádiz i que el millor és Neuer. Passa alguna cosa. Clar, Ja, exacte. sí, per això. No, sí, aviam, depèn del context del partit, clar. També t'he de dir que jo, en plan, les estadístiques, jo crec que enganyen una mica, perquè jo vaig veure el Girona en plan molt bé durant el partit. Jo, el que ha dit Terrades, 4 cops i ho diré un 5è cop. La primera part no va ser... No va ser bona, si no va ser bona. No és que no va ser bona, No és va que ser. va ser que l'Atlètic va començar jugant molt bé, ja està. En plan, però el Girona va fer un partit bé, en plan, va jugar bé. En primera part, no. Jo quan l'estava veient no deia, uau, el Girona avui perd segur. Sí, però Perquè, comparat en plan, amb els I altres... quan vaig veure el gol de Siankov dic, és que veuràs que guanyen. Sí, però finalment no. No, ja, òbviament. Òbviament perquè l'Iñaki Williams et va fer una genialitat, però em refereixo que... En plan, jo no vaig tindre la sensació durant el partit que el Girona perdria. Fins que van marcar el gol, saps? Però tampoc donava la sensació que... I quan... No, No ja... sé, a mi no me la va donar. Personalment, jo veia el partit i deia... Uf, no veus... La imatge del partit, per això jo crec que és al final del partit, els jugadors del Girona enfadats, o Per no haver guanyat. Sí. enfadats podria ser la paraula, picant al terra, Frustrats. frustrats, per no haver aconseguit la victòria. Això, vulguis o no, és una bona senyal, tot i que no oblidem que és un empat contra l'Atlètic Club, que està molt bé aquest any, és un bon resultat, però clar, el Girona ve d'on ve i vol el que vol ara mateix. No, és que aquesta imatge parla molt bé del que està De aconseguint el Mitchell. Girona. Sí, sí. També, l'actitud. I de Mitchell, eh? Mitchell dient també que És el millor equip que ha passat per millor Montilivi. equip que ha passat per Montilivi. Havent rebut una... Un 0-3 contra el Madrid. Bueno, aviam, també t'he de dir, jo ho entenc perquè en un partit et roben i a l'altre partit et dominen. Sempre són robos, sempre són robos. No, Només roben el Barça, el home, Girona i el aviam. Milan. Bueno, va. Com creieu que el Girona, després d'aquest resultat, enfocarà els següents partits? Igual, amb la mateixa dinàmica. Sí, igual. Però creieu que pot afectar d'una manera negativa No, o, se, no, o tornaran més no, forts? no, seguirem igual. Veurem què passarà amb el Girona. Ara ve València, que Sí, trobo que és el rival més fàcil que els hi ve ara. Bueno, i Entre l'Alavés cometes, sí. Sí, però després venen Barça, Alavés, Alavés, Atlètic de Barça, Madrid. i Betis. I també. I Betis. O sigui, Girona, Atlètic i Atlètic. Llavors, d'aquells 6 partits, caldrà veure llavors ja la dinàmica de l'equip i com va tot. Doncs bueno, el Girona que acabarà jugant el dissabte 2 a les 2 de la tarda, un altre horari raro que li toca al Girona, que començarà la jornada 14 sense segon, empatat a punts amb el líder, però amb el gol a baraix perdut, i el Bilbao, que bueno, està 5è, a 6 punts de Champions, però veurem com acaba l'equip de l'Albert de la Lliga, i anem a veure com acaba la Lliga a l'Espanyol, que va guanyar un altre cop contra l'Alcorcón. Arriba Espanyol. el moment de glòria de Roger Pujol. Arriben aquests 7 minuts d'èxit personal on pot parlar i enrotllar-se el que vulgui. Però bueno, va guanyar l'Espanyol, segona victòria consecutiva, segona victòria de la era Ramis, i aquesta victòria que col·loca l'Espanyol quart, a un punt d'ascens directe i a 5 del líder al Leganés. No estava tan mal. No estamos tan mal. I també dir que està a 4 punts fort del play-off de sota. O sigui que tenim una mica colxon que va bé anar seguint guanyant per ser un cop que no anem a tenir una mala ratxa no sortir del play-off, que això és l'important, per lo menys. I, bueno, parlar de Ramis, que ha canviat la cara de l'Espanyol. L'Espanyol ara porta uns partits espectaculars. S'ha de veure ara quan surti un rival potent com el Leganés, el Valladolid, que el veurem a Copa, el Valladolid, a veure com rendeix aquest Espanyol, però Ramis l'ha canviat la cara i molt content de veure l'Espanyol aquest. A l'Espanyol, que tindrà una setmana amb molts partits, jugarà, bueno, de fet juga demà contra l'Oviedo, el camp de l'Oviedo. Un bon partit. Partit molt complicat per l'Espanyol, ja pronosticarem a la porra. I el dimarts, com bé has comentat, jugarà contra el Valladolid a Copa del Rei, és a dir, i tornarà a acabar jugant al cap de setmana. És a dir, veurem com l'Espanyol afronta aquests partits contra rivals molt complicats. És a dir, a Copa del Rei podies tenir la sort que toqués un primer o un segon RFF, t'acaba tocant un dels equips més forts de segona. És això, que no pots tenir temps de descansar i jugar el partit aquell del filial o alguna cosa, has de tornar a jugar amb tots els jugadors, perquè si no el Valladolid és un dels equips que està millor a segona divisió i et pot guanyar. No sé si el Ramis potser el que voldrà és deixar la Copa i centrar-se en la Lliga, també això ja ho veurem, potser Pues ho fa el prefereix Valladolid. centrar-se en segona No estaria mal.
i prefereix això, no ho sé. Segurament a Valladolid s'estan fent la mateixa Per pregunta això. i és com encarem aquest partit. Tot i que aquests partits, aquesta competició, trobo que és la competició més assequible per als equips de segona o pels equips de primera per anar a aconseguir qualsevol títol. Vulguis o no? Sí, però... Sí, però un any que t'estàs jugant pujar a primera, que jo crec que és el principal objectiu, la Copa et deixa un segon pla. Si estàs a primera, dius, bueno, va, anem a veure aquest any a Exacte. Copa, a veure si... Sí, la Copa... Pels equips de segona és molt complicada la Copa del Rei. Però Perquè el calendari, recordem el Mirandés. el calendari de la segona divisió és més extens, Sí, és sí. més llarg, no hi, és no més hi ha per partits. 11 seleccions. I també jo diria que la segona divisió és molt igualada. Això sí. O sigui, les parts de dalt és matador. Sí, no, és que com parlem ara de que l'Espanyol va quart, poder en un mes estan setens o estan primers. Estan És a dir, primers, exacte. És que I ara- és el bonic de segona, sempre que... Sí, sí. I a part baixa també, normalment. L'any passat sí que és cert que els 4 últims van caure molt ràpid, Però aquest any estan molt però aquest any està tot molt apretat i a mi m'encanta. Traient el Cartagena, que té 9 punts. Sí, té una cara de... Però que va guanyar, va guanyar, no? Té cara de primera refe Va pel empatar, va Cartagena. empatar. Això Es mateix. queixaven molt els aficionats de la gestió esportiva del club, però bueno, no parlarem del Cartagena, anem a parlar Això de l'Espanyol. Fem un altre petit comentari. El Leganés, que semblava que seria un equip increïble, que guanyaria tot, ara han punxat 2 partits seguits. A veure si amb això de segona, que pillen 3 o 4 partits dolents, potser ara d'aquí 3 setmanes estan fora del playoff. O sigui, Ja. perquè van fer un petit robo, es pot dir. Exacte. Va punxar el Leganés amb polèmica contra el Ferrol, que està sent de les sorpreses d'aquesta segona divisió. A veure què tal, és un club que em cau bé, els equips de Galícia, que, bueno, és el segon equip de Galícia ara mateix, no? El Racing de Ferrol, podríem dir. Sí. Perquè Bueno, tenim el Lastimosament, sí. Ja ho diuen, el primer any una categoria és fàcil, mitjanament el complicat és mantenir-se a la categoria. El primer any, Mira l'Andorra patint molt aquest any. sí, veurem si s'acaben salvant. Sí, està ahí amb el Huesca i el Villarreal B, la zona baixa. Tenim a Raül, com sempre, del Huesca, mossegant-se els llavis per no boicotejar el podcast. Doncs bé, això, l'Espanyol està quart, està amb una dinàmica molt, molt, molt bona. Veurem què fa demà contra l'Oviedo, a les 8:30. L'Oviedo, que no està tenint un any fàcil, a l'Oviedo. No, va canviar d'entrenador. d'entrenador. Tenia l'exentrenador del Cádiz, que va pujar el Cádiz de primera ref a segona i a primera divisió. al Però final que no li han sortit les coses. no li van sortir les coses i ara tenen a Luis Carrión a l'Oviedo, que de moment semblava que les coses li anaven sortint molt bé, i vaig veure l'altre dia una estadística de l'Oviedo amb Luis Carrión, que estaria en posicions de playoff després dels bons resultats que ha obtingut. Un Oviedo que també juga Copa del Rei, va eliminar el Manresa a l'Oviedo, i li ha tocat el Castellón a la Copa del Rei, en eliminatòria. Rival més assequible que el Valladolid. Exacte. Tot i això, l'Oviedo s'ha de destacar que ve de derrota. Un Oviedo que té a Santi Cazorla... Jugadors molt interessants, Sí, sí, que té- tu vas poder conèixer cara a cara en Sí, aquell té- Manresa Té Oviedo. Borja Bastón, té Camarasa... Doncs bé, em sap greu perquè del Barça ens hem enrotllat i arribes a la part de l'Espanyol i parles poc. Ja, bueno, és que si, És el que toca. haguessi- És que, Roger, si tinguéssim més companys peregrins pel podcast... el que has de fer és quan punxi un tertulià buscar-te algú de l'Espanyol. Ja buscaré. Bueno, l'Espanyol igualment, que com sempre diem, no juga a Europa, però el volem a primera. Menys Paul Martínez. No, aviam, així almenys hi ha algú picantón. Exacte. A mi dona'm un Barça espanyol abans que un Barça Granada. Els Exacte. derbis Pobre són el millor Granada. de les lligues. Exacte. Per això... Pobra Granada, tio. És que jo al Granada li tinc molta tírria. Posa un exemple qualsevol, posa el Matadepera, per exemple. Ho sento perquè sigui Matadepera. demanem perdó als espectadors que es veuen des de la Matadepera. No, però jo al Granada li tinc molta ràbia, no sé per què. És un equip que no m'acaba d'agradar. Perdoneu-me, mira, tothom té un equip... Brian que se li fa- Potser és per Zaragoza no l'empat, opina com potser és tu, per eh? l'empat. No, ve d'anys, ve d'anys vale. enrere. Per què? Per la Granada? Podem continuar. Podem continuar. Bé, Paul Martínez. Paul Martínez s'està jugant la destinació com a... Cada cap de setmana, no? Cada setmana al límit, Cada setmana eh? al límit. Doncs vinga, al límit també està la quiniela. Així que va, anem a veure què va passar la setmana passada i què passarà la setmana que ve. La quiniela que té un nou líder. No. Marc Monclús està intratable en aquesta quiniela, que està líder amb 21 encerts de 32 possibles
i li segueixen de bastant enrere Ivan Sevilla, segon, 3 per darrere. On sí que està interessant la quiniela és en la lluita per a veure qui paga les birres. Està Roger Pujol amb 15, Marc Felipe amb 14 i el nou colista de la quiniela, Pol Martínez, amb 13. Un fort aplaudiment. Gràcies. Bravo. Moltes gràcies. L'important no és com s'acaba, sinó com... O sigui, Exacte. l'important no és com comença, sinó com s'acaba. Jo sóc ara mateix, estic en el procés del Girona quan estava en descens amb Mitchell. Llavors ara començo cap amunt. Jo us ho aviso, En la tercera temporada de Sí. Fórmula Gol Exacte. estaràs a dalt. Espera un moment, jo Exacte. com a convidat m'agradaria opinar que per Pol Martínez seria més favorable si la quiniela fos sobre a qui robaran més. El Barça. El top 1, Barça, ja està, tenim guanyador. I top 2 Girona. Girona. Per suposat. No, la veritat és que el Girona el beneficien bastant, Parlant de robos, el Celta no l'han robat, no, aquesta jornada? No. No, casualment no. També dic, no va passar absolutament res, com per robar-lo, saps? Bueno, però sempre es queixen d'algú. Pobre Celta, home. Marc Monclús no podrà estar avui explicant-nos la quiniela, però tenim els seus resultats, que ens escaldarà Ivan Sevilla en el seu moment. Però Terrades, ja que estàs avui de convidat, no et farem el lleig i et farem partícip de la quiniela. Som-hi, aviam com va Així això. que saps el format com va? Sí, he vist algun... El repassem per tu i pels espectadors que no s'han vist mai Fórmula Gol, que també us dic, què feu? Mireu tots ja Fórmula Gol, si us plau. Seguiu-nos a YouTube, a Spotify i a Instagram. Vinga. Ja està, ja hem fet la promoció del dia. Spotify que es va penjar tard al programa, però ja ho solucionarem de cara a aquesta setmana. Gas. Així que comencem. Divendres tindrem a les 9 de la nit un Las Palmas Getafe, lluita a la mitja taula. Getafe que va bé, Getafe amb un Greenwood enxufat I Borja Mayoral. i Borja Mayoral. Així que no diré que comença Monclús, diré que comença Terrades. Com creus que acabarà? Empat, X. Victòria de les Palmes. Jo també dic una X. Victòria del Getafe. Monclús diu victòria del Getafe i jo també el copio, victòria del Getafe. Passa per l'hora. Va, ens anem a quedar amb victòria de les Palmes. Així m'agrada. Dissabte obrirà la jornada a les 2 de la tarda, com ja hem comentat, el Girona-València, així que... Aquest ve amb resultat inclòs. Com? Que diem el Girona. resultat. Vale, és veritat. Sí, per Era això. la setmana passada, però ja ho podem mantenir, no? Com un habitual? Si Sí, voleu, home, clar. Sí, Sí. doncs va. Sí. S'ha de dir resultat, Terrades, així que va. 3-1 pel Girona. El copio. 2-2, ja. 1-0 pel Girona, va. Monclús diu victòria del Girona 2-0 i jo donc un empat 2-2. Ningú ha posat cap era al Girona. No. Doncs vinga, sigues el primer. Sigues el primer, si Ja ho tens sabeu, vols. crec que no he posat mai a la porra que guanyava el Girona i avui no serà l'excepció. Derrota al Girona, 1-2. Mare de Déu. Encara fas el aviam, gafe, Pot ser, No, sí, per poder pot ser, clar. Ningú confiava en l'empat Camp de tampoc. Girona. La meva teoria és que no aixecarà el cap a l'equip després d'aquest empat. Hòstia. No, algú ha de donar show, algú ha de donar show. Atlètic Rayo, va. S'ho pensa... Gas. Jo la veig molt clara, aquesta. Atlètic Club. Igual. Jo també. Va, sí, Atleti. Monclús Atlètic, Ivan Atlètic. Marc Felip Atlètic. Tothom l'Atlètic, ningú confia Quarta en el no. unanimitat a la història de les quinieles, Increïble. Història. A veure si amb el Madrid-Granada repetim. Jo crec que també repetirem el Pel que resultat. sigui. Donem tots la victòria del Madrid. Sí. Sí, no? Jo crec que sí, Sí. Ens estalviem la ronda. S'ha de dir que el Barça va empatar, amb el Granada. Sí, sí. Ja, El Barça. però... Ja, Però a va. Granada. Real Madrid, Madrid està a Granada i Real un Madrid al juga Barça. amb 12. O sigui... I el Real Madrid té un jugador... Té un Jut. jugador que es diu Jut, i de cognom com es diu? Bellingham. Bellingham. Belly Goat. Bellingham, que va tornar a fer un partidàs contra el Nàpols i Espectacle. Juga despullat. si no l'atura Aridane... Ai, m'he liat ara. Moment, sí, Si no la toca Ignasi Miquel. Ignasi Miquel o Raúl Parra, Sí, sí. complicat ho tindrà el Granada per evitar la derrota contra el Madrid. Ja l'últim partit del dissabte el tindrem amb aquest Osasuna Real Societat, així que com creieu que acabarà? Empat. Societat. Societat.
Real Societat. Monclús diu un empat i jo una victòria de Real Societat. Jo copio a Monclús i dic un empat. Començarem per passem a darrere, l'espai de ara. diumenge, vinga. Sí, comencem aquí. Monclús m'ha enviat que també un empat per el Mallorca-Alavés i jo dic una victòria local del Mallorca. Jo aposto per un empat. Uf. A veure, aquí és partit difícil, això. Jo diré l'Alavés, va. Jo confio en el Mallorca. Jo a la vez. Samu o Morodion a la vez. Almeria-Betis, a l'últim de la Lliga, que porta 3 punts. Veurem si pot treure'n algun. I que no n'ha guanyat cap partit encara. I no sembla que vagi canviant la No sembla que situació. canviï. Va dir, serà primer? No. Bueno, veurem què opinen els nostres tertulians. Recorda l'Elche. Monclús diu una victòria visitant del Betis i jo faig el mateix, victòria visitant. Tothom és Betis? Una cosa, empat, no? Dones show. Mira, Victòria m'ho has d'Almeria. tret a la boca, anava a dir, quan ha dit tothom victòria del Betis, jo vinc a dir empat de l'Almeria. Vinga, amb dos collons, Betis. Betis. Ja tinc 3 empats, eh? Porto 3 empats seguits, anem a canviar de dinàmica. Anem a veure... Toca El Sevilla-Villarreal. Toca el moment divertit del podcast. Quan toca parlar del Sevilla i comença parlant del Sevilla, qui? L'Ivan Sevilla. Va, com creu que acabarà Monclús aquest partit? Monclús ha dit una victòria del Villarreal i jo li fico un empat. Villarreal amb Marcelino, que està molt bé. Sevilla, no sé ni com es diu el seu entrenador. Diego sí, Alonso. Diego Alonso, De- que no està acabant de quajar res, així que pronostico que victòria al Villarreal també. Villarreal, Un empat. 100%. Villarreal. Empat. Arribem al plato fuerte del diumenge a les 9 de la nit. Una cosa que jo crec que no ho heu valorat. El Sevilla va sense Ramos i sense Navas, Per si ho voleu canviar. Bueno, pues el camp del Sevilla. Jo crec que... Ja, Així que van a partit igualment. amb 11. Ja, però... Espera Gudels, eh? Però marca... Compte no... Ojo Jordan. Ojo Jordan. A veure com ens sorprèn el Sevilla, a veure si és capaç de fer encara més el ridícul. Doncs va, Pol. Pol, Terrades. Clar, és que hi ha 2 Pols a la meva taula, i si dic Pol, no se sap a qui li dic. Però bueno, Terrades, ja que ets el convidat, et deixem que siguis qui obri la llauna amb aquest Barça-Atlético amb resultat inclòs. 1-2 Atlético de Madrid. 1-2. Sí. 2-1, va. 0-2. Ojo. Porro impressionant, 4-0 pel Barça. Sí, i 72. Sí, no, ha avisat, ha avisat. He avisat, porro és. Lewandowski amb el cul. Sí. Marca Cancelo per l'escaire. Veu la victòria del Barça per 2-1 i jo poso un empat de 3-3. Pues, molts gols, mira, jo Molts pràcticament gols, el mateix que tu, però amb un 3-2, victòria del Barça. Hòstia, sí que veieu gols, Molts gols. Veieu gols, Has dit 4-0. Ja. Has dit que el Barça guanyava 4-0. Veieu molts gols, jo no ho entenc. Veig més probable el 3-3 que el 4-0. Veurem. Imagina't si ets fanàtic, M'agrada. És que s'està jugant ser despedit, I ho diem de broma, però s'anirà al carrer. Tu creus que... Quants programes més aguantes? Un. Va, Avui ja jo està. pronostico avui... El del pont. Anem a fer quiniela de quan se'n va Pol Martínez. Jo dic que fa aquest, el del pont, i un Ja altre està. més, i ja està. No, Ja perquè em al fan pont fora. la gent tindrà molt de temps per escoltar-lo, us escoltarà més gent i diran aquest és un inútil, el que passar. No és seriós, aquest home. Va, últim partit d'aquesta jornada de la Lliga, el faran el Celta i el Cádiz, equips de la més baixa taula. Així que, va, Ivan Sevilla i Marc Monclús, que formeu una dupla avui. Sí. Jo el vaig a copiar aquí, un empat entre Celta i Cádiz. Jo confio en el Celta aquesta jornada. Sí, Celta, la veritat que sí. Celta. Celta perquè no hi ha Ledesma. No hi ha Ledesma per part del No, Cádiz? Està No, està lesionat. lesionat. Doncs seré el primer que opina diferent, victòria Sí, però ahir va Cádiz. jugar el Hòstia. Mallorca-Cádiz i David va fer... Gil. Què passa? David Gil va fer Mira una que partida. classificació, mira els Ja, partits. però que m'ha Per fet cert, gràcia. el partit que et va jugar ahir, que era el de la jornada 13, va ser el primer partit de tota la història de la Lliga
que tots els equips van marcar un gol. Bueno, clar, la jornada aquella Sí. ha sigut la Sí. primera. Curiós, Jo pensava que hauria passat algun cop. No. Doncs no. Com també curiós que ens vam empanar i no vam pronosticar aquell partit. Llavors, no sé per què no ho vam fer, ens vam empanar i mira. No, perquè vam dir que ho faríem la setmana següent. I Bueno, setmana ja següent no passa. vam poder Setmana gravar. següent. Ja és història aquell partit. I com demà serà història també aquest Oviedo espanyol, que amb resultats voldria saber la vostra porra. Monclús veu la victòria local de l'Espanyol per 3-1 gol. Juga visitant, Sí. Sí, 1-3. Ah, sí, 1-3. Sí, és que m'ho ha ficat de local aquí. Monclús no s'entera. Monclús diu que guanyarà l'Espanyol 1-3 de visitant. I jo dic victòria de l'Oviedo per 2-1. Que putada, perquè m'ha tret el resultat, i no A m'agradaria mi també. copiar-lo. 3-1, va. Me digues un altre 5-0 o alguna cosa. Sí, No, no. 10-0. Aquí ja, fora de conya, 0-2 per l'Espanyol. Jo dic 1-3. 1-3. Sí. Jo copio a l'Ivan. I 2-1. Empat a 1. Doncs amb això ja hem finalitzat la porra d'aquesta setmana. Si voleu anar seguint l'actualitat, els resultats de la Quiniela, no oblideu seguir-nos a Instagram, a Fórmula Gol, ens busqueu i allà trobareu les notícies d'actualitat de Fórmula 1 en general, també les seves categories inferiors, també trobareu informació sobre futbol i la porra actualitzada al minut a minut amb la classificació general per veure com Pol Martínez és a l'últim. Gràcies. Doncs va, anem a tancar ja el futbol i obrim en Fórmula 1. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito directo al corazón. El nano no es humano. Se'ns tira el temps a sobre i encara hem de parlar de Fórmula 1, però bueno. Han passat coses més espectaculars en aquest any de Fórmula 1 i bueno, és que s'han de parlar, és que mira, hi ha uns tempos, però aquests tempos pues, bueno, pues a vegades no es compleixen i qui tampoc ha complit res dels tempos ha sigut Max Emilian Verstappen, que completa ja una altra temporada sent el més que absolut líder indiscutible d'aquesta campanya, que us diré una xifra que la van comentar la setmana passada, però clar, s'ha actualitzat perquè hi ha hagut un gran premi més i us deia que Verstappen... Una victòria més, però voltes liderades. Us comentava que Sí, n'havia tingut voltes. 900 i pico. Ha arribat a les 1.000, no? Doncs mira, tu mateix ho has dit, 1.003 voltes liderades. Mare meva. Zero Els- sentit. El segon és Checo Pérez amb 146. És una absoluta animalada aquest rècord que ha pulveritzat Verstappen i que jo crec que quedarà ja per la Per la història. Jo tinc una pregunta. Max Verstappen sol guanya el Mundial de Constructors? Sí. No? De fet, 2 Checo Pérez no arriben a la xifra de punts de Verstappen. Et vols dir una altra estadística que Tira. parla molt malament de Verstappen? I és que després de l'esprint a Bèlgica, si Verstappen no hagués puntuat més, hagués quedat campió. I quantes carreres eren? A falta d'11 carreres Sí, i 2 moltes, sprints. Vinga. Bueno, És que és lamentable. lo típic, no? És molt bèstia, eh? Sentit. És Que passa cada temporada, o sigui, no sé per què us I sorprèn. quin és el màxim de punts que un pilot ha aconseguit? Ostres, doncs mira, ara m'has matat perquè vaig veure l'estadística i no la tenim aquest guió, però t'estic parlant que ha fet més d'un 90% dels punts possibles Verstappen durant tota la campanya, i el que sí que me'n recordo és que ha promediat un 26,1% de punts per Gran Premi. Que és guanyar la carrera cada setmana. Exacte. I la volta ràpida. Volta ràpida, i també comptaven sprints. Clar. Però bueno, igualment és que no té cap mena de sentit el que ha fet aquest personatge a aquest Gran Premi d'Abu Dhabi, que abans de comentar com va anar, comentarem que va ser un Gran Premi de despedides, i és que, com comentàvem la setmana passada, Alfa Romeo deixava la Fórmula 1 després de 6 anys i l'any que ve tindrem a Sauber, 2 anyets més, de transició fins a l'arribada d'Audi, però també se'n va anar a Franz Tost, qui va ser el jefe d'escuderia de Toro Rosso i Alfa Tauri durant 20 anys pràcticament, una llegenda al paddock de la Fórmula 1 que se'l trobarà a faltar.
Això és el típic que es diu, no? Però tampoc... Després no s'ha Jo trobat. no el trobaré a faltar gaire, A Franç Tos, nosaltres crec que tampoc nos viene i nos va. Alfa Tauri, que tot sembla indicar que canviarà de nom de cara a l'any que ve i el nom serà Racing Bulls. Bueno, Nom que tu l'escoltes i dius, estic jugant un joc pirata de Fórmula 1. sí, la verdad es que sí. És com el nom com el PES quan no té les llicències. Exacte, el Pro Evolution de la Fórmula 1. Clar, quan el Sí. Pro Evolution, en comptes de tenir Manchester City, té Manchester Blue, doncs és el mateix en Fórmula 1, els Racing Bulls. O London Blue. Sí. Però en aquest cas és Racing Bulls. Sí, això s'hauria de posar les piles, el Pro Evolution. El FIFA es curra més els noms quan no té les llicències. Bueno, Bergamo Calcio, Bueno, però el Piemonte Calcio... Bueno, és Sí, igual, no, sí, No, té no, sentit, té parlem sentit més de Fórmula 1 és millor. Sí, parlem de Fórmula 1, ja Podria estar tindrem un Piemonte. debat. Clar, Sentit. clar. Bueno, Sí, això sí. ja ho mantindrem un dia, una conversa sobre els noms de... Sí. Del Ara Pro quan tornem Evolution. al tren ja parlarem. Exacte. Doncs començarem parlant del final de temporada de Fórmula 2, que té un nou campió a aquesta categoria, i Ivan Sevilla ens dirà qui és l'afortunat. El francès Theo Pourchaire no va fer el seu gran premi de molt d'èxit, però va fer una gran carrera a l'esprint i a la principal i es va emportar els punts possibles per ser campió el diumenge i va guanyar davant de Frédéric Vesti, que va ser subcampió, el pilot que està amb l'acadèmia de Mercedes i que va provar els lliures de Fórmula 1 el divendres. Va ser la dada destacada del premi del Frédéric Vesti és que no corria molt en rectes i no podia aguantar molt bé el cos a cos amb altres pilots, però va fer una bona lluita al cap de setmana. També hem de destacar que sortia en primera línia el dissabte per l'esprint, com que havia classificat 9è en la qualificació, i es va ficar primer a la 5a corba, a la nova corba que van modificar fa 2 anys, si no me'n recordo malament, i com li van agafar l'aspiració del seu cotxe, els va quedar quart i el seu equip es va com mig enfadar així perquè no estava lluitant en sèrio per un mundial i va aconseguir guanyar l'esprint i havia de passar un miracle el diumenge que abandonés Pourchaire o que agafés pocs punts i ell guanyar per portar-se al mundial, però va guanyar finalment el francès. I que malgrat que l'any que ve no estarà en Fórmula 1, jo crec que en 2025 de la mà de Sauber jo crec que estarà pilotant, ja que és un gran campió de Fórmula 2 i s'ho ha merescut. 3 anys ja que passa que un campió de Fórmula 2 no dona el salt a la Fórmula 1. Això no sé si és preocupant o què, però és una dada curiosa. La Fórmula 2 que l'any que ve tindrà moltes cares noves i nosaltres com a aficionats al motor espanyol, però sobretot català, tenim un català molt jove que estarà corrent la Fórmula 2 de la mà de Campos, una escuderia espanyola, i amb el patrocini de Red Bull. Està el Red Bull Junior Team i això és una molt bona notícia de cara al motoresport espanyol, ja que si tot va bé podem arribar a tenir un Pepe Martí, Josep Maria Martí, a Fórmula 1 en els pròxims anys. I compartirà alineació amb Isaac Hadjar, un altre pilot del programa de joves pilots de Red Bull. També Fórmula 2, ja, per anar acabant, s'han anat confirmant diferents pilots i tenim 2 llatinoamericans, que són Franco Colapinto, un argentí, i Joshua Durksen, que és paraguaià. Poder el nom no sembla que sigui d'allà, però Però ho és. Ho és. Ens agradi o no ens agradi, ho és. Així que serà un any molt interessant, que pels que no ho seguiu massa, doncs jo recomano que ho veieu, també hi ha canvis en els cotxes de cara a l'any que ve, així que serà molt interessant. Una nova segur. reglamentació. Exacte. On no hi haurà nova reglamentació és a Fórmula 1, que no la tindrem fins al 2026, i ja doncs, s'ha acabat aquesta temporada 2023, que comentarem la setmana que ve amb més detall, el resum de temporada, i avui parlarem de com va ser aquest Gran Premi d'Abu Dhabi. Ara l'Ivan Sevilla ens explicarà breument com va anar aquest Gran Premi i altres curiositats curioses, no? Com diu la paraula, que ens ha deixat aquesta temporada i aquest Gran Premi. Felipe, bé. Sí, com vas ben dir al passat episodi que hi havia un gran canvi d'alineacions en els llibres 1,
Vam destacar la progressió que va fer Felipe Drugovich amb l'Aston Martin, que va quedar segon, a 2 dècimes de George Russell, i també destacar l'accident que va tindre Carlos Sainz, que el va contrarrestar tot el Gran Premi, ja que a la quali no va fer una volta ben neta, ja que va tindre tràfic i es va enfadar amb diversos pilots i va quedar eliminat a la Q1. I també una de destacar que Logan Sargent no va fer ningú temps a la Q1 per límits de pista. Un Logan Sargent que ha tingut conversacions amb James Wolfe, team principal de Williams, que segons Motorsport Latin diuen que encara no és confirmat per l'any que ve i que poden haver-hi negociacions si poden continuar o no sobre el seu futur a la Fórmula 1 per als problemes que està tenint amb el seu Williams, ja que Alex Albon ha sigut l'únic pilot en tota la graella de la Fórmula 1 que l'ha superat en totes les curses. I després la carrera va ser el que va passar sempre, victòria de Verstappen, liderada per totes les voltes, menys 3-4, que les va liderar Tsunoda. Tsunoda va liderar 6 Sí. i amb aquestes 6 supera a Fernando Alonso en voltes liderades aquest any, No sé... No 33 no, No, 33 no. L'any que ve. L'any que ve, esperem. Sí. A veure l'any que ve. Com no fitxi per Red Bull. Sí, a Verstappen se li va bé el cotxe. Sí, hauran d'haver-hi Potser. molts miracles, I que Mercedes no faci bon cotxe, que Ferrari no faci bon cotxe, que McLaren no faci bon cotxe... Realment que Mercedes que sigui aquest any, perquè És al que- principi tampoc estava igualat, Sí, però ara volia arribar-hi jo, i és que amb aquesta carrera s'han acabat... Bueno, ja no pot sumar ningú més punts, i Mercedes li ha guanyat la partida a Ferrari en el Mundial de Constructors, ha acabat segon, Ferrari tercer... 3 I- punts de diferència. Sí, que els que no va poder sumar Carlos Sainz, que ara parlarem de com va acabar la classificació de pilots, i les altres dues lluites que estaven bastant obertes eren la de McLaren i Aston Martin que no va tenir oportunitats i acaba cinquè en el Mundial de Constructors, la quarta posició és finalment per McLaren, i la que estava també, que semblava que podia moure's, era la setena posició, que l'ostentava Williams, i el Tauri, doncs, que en algun punt de la carrera semblava que podia arribar a passar l'equip anglès, però que finalment han quedat per darrere, i els italians, l'equip B de Red Bull, que acaba 8è aquesta temporada. Volia comentar alguna cosa, Arnau Conillera, i l'hem tallat. Sí, dèiem, cada any sempre hi havia alguna carrera que hi havia alguna sorpresa. Recordem Azerbaijan fa 2 anys, a la carrera que guanya Lance Stroll, carreres d'aquest tipus, i aquest any n'hi ha hagut ni una d'aquest carreres. Poques sorpreses ja Sí, n'hi ha hagut molt poques sorpreses, i la sorpresa ha sigut que Verstappen ho ha guanyat tot. Exacte, aquesta ha sigut la sorpresa d'aquest any. Però bueno, igualment hi ha hagut moltes sorpreses aquest any, i és que hi ha una dada molt interessant que parla d'aquest canvi que ha tingut la Fórmula 1, i és que per primera vegada des de 1952 no ha sonat l'himne britànic en cap podi. Ostres. És a dir, ni cap equip britànic ni cap pilot britànic ha aconseguit la victòria. Últimament ho feia Hamilton. Però l'Andon Norris no era bo. Sí, bueno, no podem dir les de Norris perquè Marc Monclús no el pot defensar. No. Setmana que ve ja li tires més pollites, si vols. Però però no deia per pollit, en plan... Me'l veu vendre aquí com que era Jesucristo i... Sí, però és que amb el cotxe de Red Bull tampoc podies competir. Bueno, però queda una plaça, Com el... no? En plan, pots quedar tercer. Sí, però l'himne sona si guanyes la carrera. Exacte. Ah, vale. Clar. Sí, clar, us estava posant a prova. Home, que posaran 3 himnes alhora. Bueno, es pot enviar la proposta. Home, si ens escolta la FIA... No crec que ens escolti, no? Jo tampoc ho crec. Bueno, Bueno, no descartem res. mica en mica. Clar. Això d'anar creixent, no? Bueno, ens escolten Mari Boya i Àlex Palou, perquè no pot fer gent de la FIA. Exacte. Michael Masi, no? Així. O el mateix Max Verstappen que digui oye, jo que ja guanyo tot, pues posem els altres himnes, que estic fins als collons Clar. d'escoltar el meu. Clar, O Max jo havia Verstappen. arribat a aquesta conclusió. O Max Verstappen, que hi ha informacions, no les tinc contrastades, aquí m'heu de perdonar, és que està parlant amb Àlex Palou, i Àlex Palou li va comentar: ostres, hi ha un podcast molt interessant, Fórmula Gol... Contactes. Però Contactes. sembla que és fals, aquest rumor. Fals, no?
Però bueno, el que no és fals és que estem a Instagram, YouTube i Spotify. Així que seguiu-nos. Seguiu-nos tots els dijous, estem, ja sabeu, a Spotify, YouTube i a Instagram cada dia ben actius, penjant històries, informant de tot. Més curiositats, Ivan Sevilla? Per on vols començar? Tu, on tu vulguis. De Max Verstappen. És que és molt avorrit, Max Verstappen. Una dada que ningú s'ho ha esperat en el paddock és que li ha tret una cosa a Ferrari. A veure, què li ha tret? A veure, porres, què creieu que li ha Què tret? li ha tret? Punts. Les rodes. Moltes victòries. No, ara seriosos, li ha tret el coach, el fisio de Carlos Sainz a Rupert Manwaring i se l'emporta i per l'any que ve com de nou fisio. Hòstia. Ostres. Portava tota la carrera esportiva des de que va començar a Toro Rosso Carlos Sainz amb el britànic i en el 2024 ja no treballaran junts. Jo tinc un dubte. Què és més robatori, això o el que fan al Barça? No, el Barça. Una cosa bona que tenia Sainz i li prenen. Ostres, si us llama aquesta notícia tan trista que no em deixarà dormir aquesta nit, donaria per finalitzar el podcast. Jo avui ploraré, Jo crec que- Després d'aquesta notícia. Jo no sé ara mateix com aixecar-me, Entrem en depressió ja. Que preparin psicòlegs per nosaltres. Sí. Mm. I algú i un entrenador per Carlos Sainz també n'ha de preparar, Sí. perquè va, més... També des del 2013 que Mercedes no guanya ni una carrera del diumenge i sprint, que ja són 10 anys, i també que des de 2006 que un equip que és motoritzat Mercedes no guanya una carrera. Que casualitat que l'any que arriba Alonso amb un motor Mercedes i no guanya una carrera des de 2006. Sprint sí, però esteu Va, parlant de estem carrera... parlant de Sí. carrera. Aquella victòria de Piastri... Home, és que Piastri. Molt bon pilot, És que el pobre Roger Pujol ha tingut un any dur. És de l'Espanyol, fan de Piastri. Només per ser Bueno, però espanyol. abans s'ha anat d'Alpine, una bona notícia. Sí, això sí, home. Va poder anar a Alpine. Això sí. Anar-se'n d'Alpine a McLaren és com anar de l'Espanyol al Barça. Sí, Si volem perquè- ja diem l'última. Va, que és- la més bomba de totes. Sí, em vaig quedar sorprès quan ho vaig veure el passat dilluns, que va ser que McLaren anuncia una afiliació amb Monster com a patrocinador principal per l'equip i que anteriorment era Velo i ara passarà a ser Monster. S'han pres en sèrio el de fer-li rivalitat a Red Bull, eh? Sí, m'anava a dir ara. Veurem com serà la decoració del McLaren, que acostumen a ser llatjotes els últims anys, i no em vull imaginar com queda un taronja amb un verd. Sí, sí. No, millor que no. Millor no imaginar-ho, Però perquè aquí sí que tindrem mals somnis. Ja ho veurem, ja ho veurem. Ja ho veurem. Ja ho veurem, exacte. Ojo, eh? Pot ser empaque. Com... No. Ràpidament, Dóna-hi temps. i abans d'acabar, com heu valorat aquesta temporada de Fórmula 1? Ja parlarem la setmana que ve més en detall, però per acabar m'agradaria saber quines han sigut les vostres sensacions. Monòtona. Vale, anem a fer-ho com a adjectius, com el xiringuito. Jo et volia dir una cosa. És que t'anava a dir, traient a Verstappen o amb Verstappen? Home, amb Verstappen. Home. Amb Verstappen la més avorrida de la història. I sense Exacte. Verstappen, La més entretinguda. Hauria estat molt igualat tot. Arnau Conilleda, com valores aquest any? Avorrida. Jo tampoc tant. Però jo crec que és... Tu fica-li Alonso i la batalla que ha hagut en la Mercedes, Red Bull, McLaren, Però- Aston Martin... Sí, però al final el que la gent vol és guanyar. I Exacte. guanyar sempre guanyava el mateix. Llavors. L'any que la Fórmula 1 torna a tindre a liderar audiències és gràcies al programa que fa, a la sèrie que fan a Netflix i gràcies a que hi ha el duel Hamilton-Verstappen. Si no, no hagués ningú mirat a la Fórmula 1. Si la sèrie de Fórmula 1 la fan, és a dir, encara la fan, però la treuen aquest any i Verstappen guanya tan sobrat, segur que la És que no Fórmula miren ni 1 la sèrie. No, Llavors podríem dir que la gent que només mira el 2021 és que gent que no li agrada la Fórmula 1. O gent que ha conegut a l'esport per primer cop a la seva vida. Perquè jo conec molta gent que aquest any s'ha vist totes les carreres perquè li agrada l'esport, no perquè en 2021 hi hagués una batalla fins a l'última volta. Home, a tothom li agrada que fins a l'última carrera hi hagi opcions. Què Jo vaig començar a prefereixes mirar tu? la Què Fórmula 1 prefereixes tu? 2021. Aquest Mundial o el 2021? Sí, És on 2021, però m'estàs comparant la gent, una gent que li agrada només una competició a nivell de dos pilots a una altra gent que només li agrada tot l'esport. Però potser no és Però, això, Sergi- potser és que a partir d'aquella temporada tan bona la gent s'ha enganxat a l'esport, saps què et vull dir?
I que Alonso s'ha enganxat hagi perquè era tan tingut- entretingut. No sabies mai qui guanyaria, si Hamilton, si I a Verstappen... més, tot el revolto del 33 doncs, ha fet que Clar, la jo gent crec que estigués més a Alonso ha sobre. ajudat molt aquest any Sí. a que hagi Era molt sigut I els entretingut. TikToks d'Alonso també. Va guanyar el premi Sí, sí, a correcte. TikToker de l'any. No ha dit Roger Pujol el seu adjectiu per determinar com ha sigut aquest any. Jo diria que històrica. També perquè els mecànics de Red Bull també han sigut els millors també, amb pit stops, i no només el cotxe, tot l'equip que tenen format. D'aquí 10 anys, quan ho mirem, direm que ha sigut una de les millors temporades per Red Bull de la història. Tot i això, el pit stop més ràpid el té McLaren. El de McLaren? Amb 1.80 i és el més ràpid de la història. Ostres. Així que, bueno, han sigut els millors, però no han tingut el millor moment. Però el més Clar, regulars. el més regular, sí. Va, Pol Martínez, com ha sigut? Jo ja ho he dit, avorridíssim. Ràpid, vale, però avorridíssima. Per Ivan Sevilla, Entretinguda. jo per mi ha sigut un any més interessant que l'any passat, m'ha semblat entretingut. Pues llavors l'any passat que... Hòstia, a mi l'any passat se'm va fer molt pesat, però bueno, això ja és Encara més. tema d'altra és que l'any matèria. passat va ser pesadíssim. Així que, bueno, igualment ha sigut un any entretingut, que s'ha acabat, com s'està acabant ja aquest programa de Fórmula Gol, quart episodi, amb un gran convidat, que ha sigut Pol Terrada, així que moltes gràcies per venir. No, gràcies a vosaltres, home. I, a veure, esperem veure't més, però no et volem veure més perquè això vol dir que falta algun dels nostres tertulians. Sí, ja. Llavors és com... No patiu, no patiu. Però bueno, és igual. Això ha sigut Fórmula Gol, el nostre quart programa. Esperem que n'hi hagi més, cada cop millors. Així que ja sabeu, tots els dijous, per la nit, abans d'anar a sopar, o abans d'anar a la dutxa, o abans d'anar a dormir, busques a YouTube Fórmula Gol i ens trobes a nosaltres donant informació, donant opinió i show, que és lo important. Així que moltes gràcies per escoltar-nos i a tots els tertulians per estar aquí un dia més. Adéu. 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 Ciao, ciao, ciao. Vinga, vaig.